funció en domisca. Val la pena la funció. Crec que és una història que us agradarà. És una comèdia, simplement. Un divertiment, un testimoni. Pot semblar una cosa intranscendent, però és una comèdia d'en Goldoni. Aquí? Goldoni. Segle XVIII. Comediògraf italià. Ah, és una comèdia magistral i l'enciclopèdia ho diu tal qual. Vostè perdoni, però és un moment idoni per representar Goldoni. Expliquem històries de marquesos arruïnats, de com s'aferren al seu títol amb orgull i dignitat i envegen els diners que té el burgès, que pot comprar la terra, la noblesa i el marquès. Parlem d'un cavaller, misògin inquilí, d'actrius i de marfantes que intenten seduir, i d'un criat Casanova que diu que es lliga tot el que troba. És una comèdia simplement de fundadors comunes. No pretén ser un acte cultural, pensava, per alguns és la revolució, però a mi m'és igual. Si aneu al fons de la qüestió, si analitzeu els personatges, meditant la situació, veureu que en realitat, dissimulat, s'està mostrant la lluita que manté el proletariat. O potser a l'inrevés, potser no sigui més que l'eterna i vella història de la falsa dels diners. Potser és la prova sincera de que la dona és molt punyetera. I ella no cometi simplement de tots com una estrella. No pretén ser un acte cultural, no és una quina mare. Comèdia intel·ligent i nostra lletra, dins d'un hostal. És una història plena de passió, o potser de riure tant se val, per alguns és la revolució, però a mi m'és igual. És una comèdia, simplement, un divertiment, un testimoni, pot semblar una cosa intranscendent. Però és una comèdia d'en Goldoni, és una comèdia magistral i l'enciclopèdia ho diu tal qual. Vostè perdoni, però és un moment idoni per representar Goldoni. I ara ja sabem qui és. No me fa bé deixar la de cara. No sé quan tingués la boca tancada. Una cosa molt mala d'una. Vos fa molt temps que no bufeu res. Entre vos i jo la diferència és ben notòria. Un escut meu val tant com un escut vostre. Jo sóc el marquès de Forlipòpoli. I jo el comte, oh! El comte del Bafolet. Ah, oh, comte, comte, un títol de segona mà, comprat. Per què és marquès? Un títol que ja no és vostre. Venut! Però sóc qui sóc. I pel meu llinatge se'm deu respecte. Us he faltat, potser? Ah, respecteu la dona, per qui sospiro? Voleu que deixi de festejar Mirandolina? No, vull que deixeu d'imitar-me amb tot. I us adverteixo que Mirandolina no serà mai vostra. Meva no, i vostra sí? Meva sí, i vostra no. Jo sóc qui sóc, i ella ha de menester la meva protecció. Vuits i nous ha de menester. Va, diners, sempre els diners. Senyors, què és aquesta discussió? Debatíem un tema subtil. Un tema ridícul. El marquès està enamorat de la nostra dispesera. Ah, I jo, la veritat, encara més.
Ell pretén ser correspost per la seva noblesa. I ell espera el mateix pels seus regals. No sembla ridícul? I cal parlar de la fermesa amb què la protegeix. Ah, sí? Ell la protegeix, sí? Jo gasto. Oh, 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 oh. Déu del cel, senyors! Déu del cel! La dona és pels homes la pitjor feblesa. Doncs jo dic que Mirandolina és digna d'atenció. Oh, aquesta vegada el marquès té raó. La nostra mestressa és encisadora, de debò. Si jo n'estic enamorat, podeu estar segur que és excepcional. Oh. Nobles amics, no em féssiu riure. Què pot tenir aquesta dona que no tingui? Mira, qualsevol altra. Una simpatia. Amb bellesa. Una gràcia encisadora. Tot plegat no val un borrall. Fa tres dies que paro l'hostal. L'he vist de cara, d'esquena, de perfil... I, és una dona com qualsevol altra. No. Oh, ella té un no sé què tan especial. No. Jo, que he tractat dones molt, molt particular, no n'he vist cap que sàpiga acordar com ella l'amabilitat amb el decòrum. Ja, eh? Diantre, les dones m'han costat moltes virolles. Els conec, la picardia i el flac. Doncs bé, malgrat els diners que hi he invertit, aquesta dona no li he pogut agafar ni un dit. Ai, perdre el seny per una dona en el seu darrere com un gos falder! Quina vergonya, però què feu? Perdó. Salut. Salut. No us heu enamorat mai, potser? Mai de la vida. Mireu, senyors, a les dones, ni protecció, ni diners, sinó mà dura. És l'únic llenguatge que entenen. I qui pensi el contrari s'equivoca de mig a mig. A tu, Adrián Bolívia. Digueu si no és adorable. Ah, si em parléssiu d'un bon cavall o d'un bon perdiguer... Oh, un perdiguer! Què és això? Què és? Salut a tots. M'han dit que em cercàveu. Sóc jo qui us vol, però no aquí. I doncs, on ha de ser? A la meva cambra. Ai, senyor marquès, crideu Fabrici, ell us servirà. Què me'n dieu d'aquesta formalitat? Bé, Mirandolina, jo us parlaré en públic. Us agraden aquestes arracades? Ai, són precioses. Diamants. Ai, prou que es veu. Són vostres. Excel·lència, no puc. Ho suprego, per l'amor meu. De debò, no sé pas què fer. No em convé perdre l'amistat dels meus clients. Me les quedo, per no disgustar el senyor Comte. Quina astúcia! Què me'n dieu d'aquesta sagacitat? És una guilla. Es queda a les arracades i ni tan sols les ha de creir a ningú. Senyor Comte, obsequiar una dama en públic per pura vanitat. Mirandolina. Jo us parlaré més tard en privat. Mirandolina. Hi teniu. Gràcies. Ep! Mestressa. Què hi ha? A veure, els llençols que m'han posat són d'allò més ordinaris. No en teniu de més fins? Sí, senyor. I els faré canviar. Però em sembla que podríeu demanar les coses amb un xic més de consideració. Quan es gasten diners no cal gastar compliments. Il·lustríssim cavaller de Ribes Altes, mentre pareu a casa meva, us exigeixo correcció. Prou! No us permeto aquest to. Feu-me canviar els llençols i guardeu-vos les exigències. Senyors, sóc el vostre servidor. Quin salvatge. No tothom aprecia el vostre mèrit. Em sembla que no trigaré a despatxar. Ben pensat. I si no vol anar-se'n, compteu amb la meva protecció. Pel que fa als guanys que perdreu, els cobreixo jo. Per cert, despatxeu el marquès. Jo pago. I us ho agraeixo, però no em cal ningú per despatxar-lo. I pel que fa als guanys, al meu hostal no hi ha mai cambres buides. Mirandolina, aquestes arracades... Tindran companyia. Ai, senyor marquès! Quan els negocis rullen, bé s'ha de notar. M'estressa.
mestressa. Us vol comprar, és ofensiu. De debò, el senyor Comte no m'ofèn. Oh, jo, Mirandolina, no us faria mai una cosa així. N'estic ben segura. Si no fos com ell, un pervingut... Què faríeu? Pel meu honor, em quedaria. L'excel·lentíssim marquès de la misèria es casaria amb mi. Si m'hagués de casar cada cop que se'm declaren tots. Bé, tots no. Aquest senyor de Ribes Altes és el primer que no papallonés al meu voltant. Em remou el fel. I mira, m'ha picat l'amor propi. Ai, de manera que, cavaller ferotge, aviat ens veurem les cares. Mestressa! Què hi ha? El cavaller aquell, que es queixa dels llençols. Ah, sí? Els hi duré jo mateixa. Vostè mateixa? Sí, jo. No et sembla bé? A mi? Oh, i tant. Ep, tu! On vas tan de pressa? A veure si pots palpar aquella toia tota plena de pigues, potser? No. No? Avui toca la nova. Poca vergonya! Que no te'n recordes que t'has de casar amb mi? Que li vaig prometre a meu pare. No sóc jo qui es va comprometre. No, què vols dir? Et sembla que coquetejo amb els clients, jo? Ah, ja ho entenc. Estàs gelós. Jo, gelós? No em facis riure, Mirandolina. Ai, tan coqueta, veus? Tan frívola. Què m'importen a mi els hostes que se'n venen i se'n van? Si els tracto bé per interès, per conservar el bon nom de l'hoste. Mirandolina, jo sóc de pedra. Ai, d'amors, només en tinc un. Quan vulgui passar, m'hi serveixi bé, no tindrà qui ser. No sé si m'entens. Perfectament. Ai, prou, Fabrici, deixa'm estar, prou, estigat quiet, deixa'm. Sembles un pop, eh? M'agraden els homes que mimen les dones. M'agraden les dones que es deixen mimar. Si tu fossis el meu home, estaries el millor. Menjo més amb altres dones. Breno, sopo i ressupo. Si jo fos la teva dona, t'imaginaria el plat. Per tal de no aguantar-te més estona al meu costat, me'l prendria de bon grat. Els homes que a mi m'agraden són aquells que es fan endur. M'encanta veure com cauen, com s'arrosseguen i com van de cul. Els homes es creuen amunt, enganyar-los. Ells creuen que trien, però sóc jo qui escull. Molt sovint m'han fet constància de com ets quan ets al llit. Bueno, res no té importància. Exactament, així m'ho han dit. Us penseu que sou gracioses, però teniu la gràcia al cul. Per més d'una gràcia estan les coses en conjunt i una mica més amunt. Descarada! Remiràs! És que les dones sou terribles, imprevisibles, irresistibles. Ara, avui, però avui, a totes les dones els hi falta un bull. Totes les dones som així. Tant aviat diuen que no com que sí. Que vols venir amb mi?
Esfuma! Quedem entesos, oi? Doncs porta't bé! Iuhu! Iuhu! Ei! Ara que se'm posa bé, coquetés amb els clients. Ja no hi ha més! Què feu? Pareu-me! Es pot passar? Endavant. Senyor, perdoneu. Us han dut aquesta carta. Una carta? De qui deu ser? Angèlica? No. Clorina. No, Clorina tampoc. Clorina gasta violeta, no enllaç a mi. Rosamunda, potser. Griselda, esclar. A veure què diu. Amor meu, com sempre. Passo les nits plorant i els dies sospirant. Pobrissona, no sé què dec tenir que destrosso tants cors. I no es tracta de passions efímeres, no? I de cop i volta me'n surt una del tot insensible als meus encants. Però no resistiràs gaire, hostalera. I tu, Griselda? Oblida'm, si pots. Em permeteu? Què voleu? Porto llençols de Flandes. Ah, oh, molt bé. Aquest joc el reservo pels clients més selectes. Per un senyor tan principal com vos, no miro prim. Es comencen a manifestar els primers símptomes. És dona, al capdavall. Què feu? Al llit, ves. I després... Ei, després? Després... Què voldreu per dinar? Qualsevol cosa. Ai, no, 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 no. Demaneu amb tota llibertat. Em confoneu amb el comte o el marquès. Ai, me'n guardaré ben prou. Aquests cavallers s'allotgen als hostals i es pensen que les dispeseres... Però nosaltres hem de mirar pel negoci, oi? Els hi hem de seguir la veta. Ah, parleu sense embuts, vos. Ai, els homes faldillers no els puc ni veure. Sou casat, potser? Abans em faria frare. Ai, ben dit, senyor. Les dones... La millor penjada! Ai, els homes de debò pensen com vos. Doneu-me la mà. La mà? La mà. És la primera vegada que estrenyo la mà d'un home com cal. I mireu, amb el cor a la mà. La mà. La mà. Si l'hagués donat a un d'aquests senyors, s'hauria pensat qui sap què. Bé, prou. Ai, senyor, com us agraeixo l'oportunitat de conversar amb vos amb tota llibertat, sense segones intencions. Ai, perdoneu, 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 perdoneu la impertinència. I disposeu de mi com us plagui. I per què tanta parcialitat? I perquè m'agrada molt. Ah, us agrado, heu dit? M'agrada molt parlar amb vos. Per què no us heu d'enamorar de mi com un passerell, oi? Bé, ara me'n vaig ordenar la feina d'aquesta casa. Amb el vostre permís. Adéu. Diantre! Aquesta dona no mira sinó pel negoci, ni una sufocació. Bé, no totes claudiquen, tot d'una. I almenys ja admira la manera viril que tinc de tractar-les. Mosso! Fes avisar l'amo que hem de parlar de la tarifa. Aquí no hi ha amo. Si m'estressa! Oh. Nois! Perdoneu, eh? Ens han pres per dames, tu. Ens ho serviran millor. Ens cobraran més. Ja m'hi entendré jo, que fa anys que corro món. A veure si ens fiquem en un embolic. Ai, calma, dona.
dues cantants avassades a fer comtesses i princeses, per què no hem de fer el mateix paper en un hostal? Duquessa, la fortuna m'ofereix la vinentesa d'expressar-vos els meus respectes. Oh, baronessa, del vostre cor no poden brollar sinó tolls de gràcia. Madame, my lady! Quantes cerimònies! Oh, tu l'has dit, passera. Senyores, puc saber de què rieu? Ui, de mi, de mi! És que he dit un acudit i la baronessa no pot parar de riure. Mestressa, hem de parlar de la tarifa. No, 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 no. Parlarem de preus quan haureu comprovat la qualitat del servei. Ah. Anem, tu, que aquí ens calaran. Sí, sí, anem. Ah, el marquès. Ell us dirà com tracto els meus hostes. Marquès de Forlipòpolis. Ah. Tensia, coi, pregunta el preu, tu. Servidor de les vostres il·lustríssima. Oh, serventa humilíssima, esclava submissíssima. Fa molta calor. Oh. No us ho sembla? Sí. Ai. Oh, un mocador preciós, senyor marquès. És de Londres. Apa. Teniu. Voleu que el deixi a la vostra cambra? No, deseu-lo a la vostra. Ai, marquès, perdoneu. No res, és bon. De debò, no puc. Em fareu enfadar. Ai, si és així, el marquès sap que no vull disgustar ningú. Mita-la la maula. I encara diuen de les còmiques. Quin senyor més després. Oh, es troben mocadors com aquest a ciutat? Ah, es pot mirar. Que voldríeu afavorir-nos amb la vostra companyia? Oh, que dinaríeu amb nosaltres? Oh, i tant, amb molt de gust. Em perdó, nobles dames. Mirandolina. Ai, compte. Ensenyeu-li el mocador. Però que et fa cara de tenir jo, allò? Què us sembla l'obsequi del marquès? Ah, què us sembla aquest penjoll? Diamants! Fa joc amb les arracades que us he regalat abans. És vostre. Compte, no us vull disgustar. Dins del seu gènere, el mocador és de més bon gust. Sí, però de gènere a gènere, quina distància. Senyors, me'n vaig a donar un cop d'ull a la cuina. Amb el vostre permís. Benvolguda. Adorada. Senyores, voldríeu compartir la meva taula? Oh, senyor Comte! Quin honor! És que jo he estat convidat per aquesta dama. Un altre dia, marquès. La meva taula és tan petita, ho sento. Ah, el senyor ens convidarà a sopar, eh? I si trobeu el mocador, penseu en mi. Que si trobo un mocador i un vena, que s'han cregut les barjaules. Ah, ja hi som. Senyor, teniu la taula preparada. Ah, sembla que avui és dinar més d'hora. Ell ha manat que ho serveixin abans que els altres. El comte volia ser el primer, però ell ha dit que no. I qui paga, mana. Fabrici, jo estaré a servir el comte. Paga, mana. Què és això? Un plat que he guisat jo mateixa. Ah, us heu ficat a la cuina per mi? No goso confessar-ho. No sóc un bocafí, jo. Digueu-me almenys si us agrada. Un xic fat. Oh, aquest plat demana un bon vi. Ah, coneixeu bé l'ofici, vos. Cert.
Aquest cop aneu errada. A quin respecte? No m'estoven tantes atencions. Un altre plat? Em limito a servir. Formatge, carn, el pollastret, alguna cosa més? Prou, m'atabaleu! Molt bé, senyor salvatge! Si sou tan mal educat que no aprecieu un bon servei, ja us podeu anar a buscar un altre hostal. Au, bon vent! Què espereu? Em sembla que... Canvieu de to? Us demano excuses. Prometeu ser amable? Ah, promès. Ah, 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 ah. Què us sembla? Una copeta de vi? D'acord. No penseu canviar mai? Mai de la vida. Ai, us agraeixo, senyor. Agraeixo el vostre menyspreu per les dones. Teniu tot allò que esperem trobar amb un home, senyor. No em feu parlar. Sisplau, us ho prego, endavant. Ai, aquest vi se m'ha enfilat. Si volguéssiu, em faríeu perdre el cap. No us amoïneu, no seríeu pas la primera. Cap d'asa! Us he desenganyat? Ah, molt bé. No he dit res i res no he insinuat. I no us vull imposar per més temps la meva presència. Avui mateix deixaré l'hostal. Molt bé, senyor Perdonavides. Sou potser de massa alta condició per reparar amb una simple hostalera. Però també us dic que sou massa poc viril per respondre com cal a la requesta d'una dona. Mirandolina! Ai, i us agrada el teatre? Lo qué? El teatre! Teatre? Comèdia! Comèdia, teatre... Ah, m'encanta, sí! El senyor Comte potser ens hi portaria. I el senyor Comte no té temps. No? No. Per cert, veieu aquell cavaller? És un altre personatge de comèdia. De quin gènere? No pots sofrir les dones! És així? Ai, baronesa! Un desengany amorós, potser. I que? No s'ha enamorat mai. Oh! Si jo m'ho proposava, canviaria d'opinió. Aquesta empresa la voldria per mi. Seria divertit. Mireu, si ho voleu provar, us faré un bon regal. Oh, serà divertit, sí. Farà un xic de comèdia. Som-hi, doncs. Passo endavant. Quin part de riure, tu. Mira, a veure què fem, eh? Jo me'l penso fer meu. Sí, ja en parlarem, reina. Oh, imprevisible atzar. Aquestes són les dames. Ho sento, no tinc temps. Ui, un segon, pensar. Us ho prego. Senyor, la cortesia ordena que els precs de les dames siguin atesos. I ara us he de deixar. Què voleu de mi? La vostra ajuda, la vostra protecció. Els nostres marits ens han abandonat. Ai, las! Senyores, per sobre de tot, m'agrada viure tranquil. De mi no podeu esperar ni consell ni ajuda. Em sembla que no cal fingir més. Sí, parlem amb franquesa. No, em preníeu el pèl, doncs. Ui, no. El cas és que la baronessa volia fer la vostra coneixença. La duquessa tenia tant d'interès a parlar amb vos. Ens han dit que sou enemic de les dones. I no us han enganyat. Senyor! No hi ha en el món ningú tan vell. És un insult mantenir ocult un cos així, mirat de front i de gairell. Aquest perfil de cocodril em fa embogir. Adonis pur, trobem absurd que t'encaparris a ocultar les teves gràcies. Per si fos poc, entrant al joc, t'evitaria un bon gràcies.
tapat de suspicàcies. La gent mal pensa de seguida. Si un home no respon la nostra crida, vine, vine, no t'espantis. Escull-ne una d'entre les dos, però és millor que no t'encantis, perquè en tres és més viciós. Vine, vine, no t'escapis, no posis traves, estigues quiet. És ben sabut que el sexe és brut, però només en cas d'estar ben fet. Mireu com em bat el cor. No podeu encendre tantes ardències sense sufocar-les. Tan insensible sóc. Oh. Sou de glas, potser. En antic mar, si m'ho feu dir. Oh. Tractar així dues dames rendides. Sou tan maleducat com ben parit. Celebro aquesta opinió. Si més no, em deixareu en pau. No, no us feu il·lusions. Si no sou Marieta, acabareu sucumbint. Per reveure, castissot. Fabrici! M'heu cridat? La nota. Me'n vaig. De seguida. Sereu servit. Ah! I torna! M'has de fer les maletes. Sí, sí. És el teu destí fatal. Tota la vida fugint, perseguit per un eixam aixordador de femelles amb zel, dames burgeses, bugaderes... Oh, Déu, Déu, per què m'has fet tan bé? Per què? Em permeteu? Endavant. T'heu demanat la nota. En efecte. Oi, teniu. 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 Ploreu? No, res. Fuma els ulls. Oh. A veure. Diantre! No us sembla una mica exagerada? No és la tarifa. Els plats especials d'avui no els he comptat. Oh. Cada cop que marxa un client, ploreu així? Ui, sou l'home més odiós d'aquest món. Oh, que m'acomiadin en llàgrimes. I estic avesat. Ai, marxeu, marxeu. I si la lectura us sembla exagerada, ja no em deveu res. Oh. Res. Oh, res. Oh. Què teniu? Què teniu? Mira, Polina. Mira, Antonina, no m'ho faci, això. Mira, Antonina, contesti'm. Digui'm alguna cosa. Altes enamorat. Estic per tu. Si tens algú.
Oh, Mirandolina, Mirandolina del meu cor, estic enamorat de vos i no us deixaré. Però responeu-me, digueu-me alguna cosa. Amor meu, digueu alguna cosa. Déu meu, no contesta. I si fos morta? A veure, gent! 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 Au, noies, prepareu-me el bany. Pot passar? Teniu. Qui és? Ah, passa, Fabrici. El cavaller malcarat vol saber com està. Doncs ja ho veus. I que es prengui un glopet de melissa que li anirà d'allò que més bé. Melissa? Bé, la tornes i dóna les gràcies. Ah. Qui és? Mirandolina. Senyor, ah. Encara sou aquí. Heu rebutjat el meu flascó. I què voleu que em faci? Us pot fer falta? No solc marejar-me. Ah, ha estat per mi, doncs? Em penso que sí. Jo? De debò? Sí. Vos m'heu fet beure d'aquell vi. Ai, noies, més aigua. Accepteu el flascó. Puc acceptar presents. Bé que els accepteu del compte. Per no disgustar-lo. Ai, no us importa que em disgusti jo. I què us importa el que faci una dona, senyor? Si no les podeu ni veure. No, ja no me'n puc gloriejar. Ah, ha canviat la lluna? No és la lluna. És un prodigi de la vostra bellesa. Ai, moltes gràcies. Agafeu el flascó d'una vegada. Més aigua, noies. L'agafeu o no? Com vulgueu. Fabrici! Mani? Crideu el criat, ara? És el meu cambrer de confiança. Ja. Fabrici, guarda'm el flascó. Sí, bonic meu. Li teniu molts miraments al criat. Què voleu dir? Que n'esteu enamorada. I jo, del criat? No em feu riure. Oh, mereixeu l'amor d'un rei. Del rei d'espases? O de copes? Oh, Mirandolina, no em turmenteu més. Us necessito. Seré el que vulgueu, el vostre esclau. Ai, no sé si creure-us. Si voleu el meu nom, la baronia de Ribesaltes serà vostra. Tan enamorat, us confessaré. Si em trobéssiu prou digna. Doncs bé, prometo considerar la vostra petició amb una condició. Doneu-la per complida. Exigeixo un canvi radical. D'ara endavant us mostrareu amable, afectuós. Jo juro! I en tot i per tot, us esforçareu a complaure. Són les condicions més lleus que mai s'hagin imposat. Doncs bé, ara espereu amb paciència la meva decisió. Puc passar-vos la mà? Podeu. Oh! Oh! Oh!
Estimada, quantes esperances m'heu fet concebre en un sol instant. Reveure, vida del meu cor. Alba Florida. Què me'n dieu de la notícia? Hi ha una notícia? El cavaller Malcarat, l'enemic de les dones, s'ha enamorat de la nostra Mirandolina. Ho celebro. Com? Sí, que pateixi. Però, i si ella li correspon? No ho penseu. Ella no me'l faria mai, aquest ultratge. Com us van les coses, bon senyor? Sou molt amable, de cop i volta. Ah! Fa una tarda esplèndida. Oh, sí, sí, sí. Senyor enemic de les dones, heu caigut, m'han dit! De què parleu? Llavors, esteu enamorat. El diable! Oh, i l'efecte ha estat benèfic. Heu perdut els fums. Aquesta dona és prodigiosa. Però es pot saber de qui parleu? De Mirandolina, Bert. Jo? Enamorat d'una hostalera. Senyors, no penso tolerar les vostres impertinències. Però si estem tots tres en la mateixa situació. No és cert que li he ofert un obsequi? Per tots els diables, m'ofeneu, senyors, i no penso deixar les coses... Ah! Finalment l'amor diví us ha sorprès. No estareu parlant de mi. Jo parlava amb el marquès. S'han de fer que hi ha una dona, però que l'home aviat som tret. No! És inútil amagar el que sentiu. Esteu boig d'amor. És fals! Us ha conquistat. Mentiu! Ho negueu amb tanta força que ens sona afirmatiu. El que us passa està molt clar. És l'amor, i no es pot dissimular. L'amor és democràtic i ens ataca tots igualment. Sigui ric o indigent, militar, senyor, o esclau. A mi això no m'interessa, per favor, deixeu-me en pa. L'amor arriba de la pressa. I quan marxa, deixa un trau. L'amor no fa distinció de cap raça o condició, de cap sexe o religió, ni tampoc de cap edat. Quina gran filantropia, quina prova d'igualtat. Tothom s'abocaria que estàs ben enamorat. Jo! El que passa està molt clar, no ho pots negar. Esteu totalment sonats. Com podeu pensar ni per un moment que jo estigui enamorat d'una simple dispesera? Sembla mentida que vos, tot un marquès, podeu estimar una dona digna d'un servent. Soc un home liberal i és molt normal que jo cregui en l'igualtat entre l'amo i l'empleat. Quina sort que tens, marrano, que no hi cregui el teu criat. El que passa està molt clar. És l'amor, i és inútil refusar. Els homes! Ah! Mirandolina! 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 Què us passa? Ja hi tornem? Us exigeixo que... Què sento? Exigències? Oh, no, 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 perdoneu-me. Us suplico, us suplico. Això està millor. Us haig de suplicar amb tota la humilitat que em caracteritza que feu fora el comte i el marquès ara mateix! Senyor, he tingut massa paciència amb vos. Sóc a casa meva i no tolero que ningú m'ordeni el que haig de fer. I si no us plau, ja sabeu on és la porta. Però oblideu que us estimo. I vos? Oblideu les vostres promeses! Fabrici, Fabrici! Ai, Fabrici, ajuda! Ai, Fabrici! Fabrici, Fabrici, Fabrici! Què són aquests crits? Ai, t'haig de fer una confidència. A veure... El cavaller de Ribes Altes se m'ha declarat. Es veia venir. Ah, sí? Doncs jo estava als núvols. Ah,
sents? Està furiós, Fabrici. Ai, Fabrici, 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 em persegués amb una espasa a la mà. Casem-nos avui mateix. Ei, la Mirandolina es casa! Avui no, avui no. Precisament ara que la toia de l'espiga se'm començava a posar bé. Quina pressa hi ha, Mirandolina? Ai, el sents? Jo me'n vaig. Obriu! No em sentiu! Un xic més de formalitat! No és una fonda, això! Obre la porta d'una vegada! Ah, va tu a l'infern! T'he d'obrir la closca a bastonades! On és la pèrfida? Qui busqueu, senyor? Qui busco? Mirandolina, on és? No, amb què us puc servir? Oh, Mirandolina, jo... Em podeu explicar què és tot aquest enrenou? Vete-la aquí. Apa, una gareu encara? Mirandolina del meu cor, aquest home està enamorat de vos. Senyor Comte, us puc assegurar tot el contrari. Li doneu la raó? Tothom ho pot veure. Mireu-lo. Ell ho nega davant de tothom i demostra així la força del seu caràcter. Menteixo, potser? No. Confesso que m'havia proposat d'enamorar-lo. Però com que sóc molt franca, no puc deixar de dir la veritat. He fracassat. Menteixo, potser? No. Sou molt franca. Teniu un tacte exquisit, adorada. I tingueu-li un xic de llàstima. Sí. Pobre senyor. Ai. Que no pot viure en pau a causa del seu atractiu. Exagero, potser? No, de cap manera. Si sabéssiu, senyors, com se m'enganxen. I no tan sols les hostaleres, dames d'honor i de supòsit. Té una certa grandesa, tanta presumpció. I si creieu que exagero, cridem aquelles dues dames, la baronessa i la duquessa. Perdó, ens ha semblat que parlàveu de nosaltres. Ai, què passa, tants crits i tanta gent? Senyora, arribeu al punt. A veure, què voleu demostrar? Coneixeu el senyor? Oh, i tant! El castissot! Senyores, estic disposat a correspondre a l'afecte que m'heu manifestat fa poc. Us digneu acompanyar-me al teatre aquesta nit? Oh, duquessa, què us sembla? Molt bé, anem al teatre! Sí, que vingui! Senyores! Senyores, exigeixo una explicació. Passa, que heu fet tard. Tant. Ens hi esperen, al teatre. Per què hem de fer comèdia? Esclar que avui no hem fet res més. Així doncs sou... Cantants! Artistes. I anàvem a assajar. Pècores! Enredaires! Ah! Ama les pècores! Senyor, un xic de dignitat, home! Vinga, fora! Presència d'aquests nobles senyors, et dono la meva mà d'espòs. A poc a poc, mestressa. Abans vos i jo hem de fer un pacte. Un pacte? Sí, exigeixo que... Tu també, Mira, aquí no hi ha més pacte que aquest. O et cases amb mi o te'n vas avui del meu hostal. Molt bé! Au, dóna'm la mà. Per què la vol, la mà? Ai, Fabrici del meu cor. Oh! I vosaltres, què hi feu aquí, encantats? Que no s'han de parar les taules per sopar avui? Au, vinga! Pobre noi morir tan jove. En la flor d'aquella edat, però l'home està més preocupat per anar del cove al cove. Quan les dones són boniques, manen més que un coronel.
i és que tira més un pèl jugat que en tots nosaltres com les dones solen fer. La pitjor feblesa. Doncs jo dic que Mirandolina és digna d'atenció. Oh, aquesta vegada el marquès té raó. La nostra mestressa és encisadora de debò. Si jo n'estic enamorat, podeu estar segur que és excepcional. Oh. Nobles amics, no em féssiu riure. Què pot tenir aquesta dona que no tingui? Mira, qualsevol altra. Una simpatia. Amb bellesa. Una gràcia encisadora. Ah, tot plegat no val un borrall. Fa tres dies que paro l'hostal. L'he vist de cara, d'esquena, de perfil... I, és una dona com qualsevol altra. No. Ella té un no sé què tan especial. No. Jo, que he tractat dones molt, molt particulars, no n'he vist cap que sàpiga acordar com ella l'amabilitat amb el decor. Ja, eh? Diantre, les dones m'han costat moltes virolles. Els conec, la picardia i el flac. Doncs bé, malgrat els diners que hi he invertit, aquesta dona no li he pogut agafar ni un dit. Ai, perdre el seny per una dona en el seu darrere com un gos falder. Quina vergonya, però què feu? Perdó. Salut. Salut. No ho deu enamorat mai, potser? Mai de la vida. Mm-hmm. Mm. Mireu, senyors, a les dones, ni protecció, ni diners, sinó madura. És l'únic llenguatge que entenen. I qui pensi el contrari s'equivoca de mig a mig. Ma tu, la Mirandolina. I veu si no és adorable. Ah, si em parléssiu d'un bon cavall o d'un bon perdiguer... Oh, un perdiguer! Què és això? Què és això? Vols que no bufeu res?
Entre vos i jo, la diferència és ben notòria. Un escut meu val tant com un escut vostre. Jo sóc el marquès de Forlipòpoli. I jo el comte, oh! El comte del Bafoguera. Ah, oh, comte, comte, un títol de segona mà, comprat. Marquès, marquès, un títol que ja no és vostre. Venut, però... Sóc qui sóc i pel meu llinatge se'm deu respecte. Us he faltat, potser? Ah, respecteu la dona per qui sospiro. Voleu que deixi de festejar Mirandolina? Vull que deixeu d'imitar-me amb tot. I us adverteixo que Mirandolina no serà mai vostra. Meva no, i vostra sí? Meva sí, i vostra no. Jo sóc qui sóc, i ella ha de menester la meva protecció. Vuits i nous ha de menester. Va, diners, sempre els diners. Senyors, què és aquesta discussió? Debatíem un tema subtil. Un tema ridícul. El marquès està enamorat de la nostra dispesera. I jo, la veritat, encara més. Ell pretén ser correspost per la seva noblesa. I ell espera el mateix pels seus regals. No sembla ridícul? I cal parlar de la fermesa amb què la protegeix. Ah, sí? Ell la protegeix, sí? Jo gasto. Oh, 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 oh. Déu del cel, senyors! Déu del cel! La dona és pels homes. Senyor, salut a tots. M'han dit que em cercàveu. Sóc jo qui us vol, però no aquí. I doncs, on ha de ser? A la meva cambra. Ai, senyor marquès, crideu Fabrici, ell us servirà. Què me'n dieu d'aquesta formalitat? Mirandolina, jo us parlaré en públic. Us agraden aquestes arracades? Ai, són precioses. Diamants. Ai, prou que es veu. Són vostres. Quin disbarat. Excel·lència, no puc. Us ho prego, per l'amor meu. De debò, no sé pas què fer. Ai, no em convé perdre l'amistat dels meus clients. Me les quedo, per no disgustar el senyor Comte. Quina astúcia! Què me'n dieu d'aquesta sagacitat? És una guilla. Es queda a les arracades i ni tan sols les ha de creir a ningú. Senyor Comte, obsequiar una dama en públic per pura vanitat. Mirandolina, jo us parlaré més tard en privat. Mirandolina... Hi teniu. Gràcies. Ep! Mestressa. Què hi ha? A veure. Els llençols que m'han posat són d'allò més ordinaris. No en teniu de més fins? Sí, senyor. I els faré canviar. Però em sembla que podríeu demanar les coses amb un xic més de consideració. Quan es gasten diners no cal gastar compliments. Il·lustríssim cavaller de Ribes Altes, mentre pareu a casa meva, us exigeixo correcció. Prou! No us permeto aquest to. Feu-me canviar els llençols i guardeu-vos les exigències. Senyors, sóc el vostre servidor. Per alguns és la revolució, però a mi m'és igual. Si aneu al fons de la qüestió, si analitzeu els personatges, meditant la situació, veureu que en realitat, dissimulat, s'està mostrant la lluita que manté el proletariat. O potser a l'inrevés, potser no sigui més que l'eterna i vella història de la falsa dels diners. Potser és la prova sincera de que la dona és molt punyetera. I ella la comet distintament d'amunt de tots com una estrella. No pretén ser un acte cultural, no és una tina mare. És una comèdia intel·ligent i no és calera. Dins d'un hostal. És una història plena de passió. O potser de riure tant se val. O de potser tot mal. Per alguns és la revolució, però a mi m'és igual. És una
una comèdia, simplement un divertiment, un testimoni. Pot semblar una cosa intranscendent, però és una comèdia d'en Goldoni. És una comèdia magistral i l'enciclopèdia ho diu tal qual. Busca perdoni, però és un moment idoni per representar Goldoni. Que diu que es lliga tot el que troba. És una